Data Republic és una empresa de reciclatge de dades 2.0. Bàsicament el que fem és transformar dades generades a través d'internet en informació de valor per a les empreses. La nostra matèria prima són les dades tant públiques com privades que es generen a través d'internet. Per exemple, per nosaltres, una foto que pren un turista de Barcelona es converteix en una informació sobre per on es mou aquest turista a la ciutat de Barcelona. El projecte sorgeix perquè dues persones venim dels estudis de mercat i altres dues persones del món d'internet i trobem una oportunitat de negoci d'ajuntar aquests dos mons. Ara mateix estem immersos en la creació d'un projecte que el que intentarà és agafar les dades dels sistemes públics de lloguer de bicis, com el Bicing o el Bixi, tots els que hi ha pel món, i poder, amb aquestes dades històriques, doncs saber quin és el comportament que en el llarg del temps. I aquestes dades que nosaltres estem obtenint doncs, serveixen molt per aquest nou concepte que són les Smart Cities. No? L'interès era de veure com el món d'internet, que sempre m'ha interessat molt, podia complementar la metodologia que actualment s'utilitza en la investigació i en l'anàlisi de mercat. Nosaltres pensem que només les dades 2.0 són importants, o sigui, donen una rellevància, una informació que abans no teníem, però a vegades ens trobem el problema de que hi ha empreses i sectors que pensen que només amb les dades 2.0 ens quedem una miqueta curts i que no arribem a tot el sector de la població que està una miqueta sesgat. Nosaltres sempre treballem al sector 2.0, però no únicament al 2.0, sinó que intentem completar-lo amb el sector 1.0. Per tant, és una de les coses bones que nosaltres crec que aportem al món on ens estem ficant. Per la tipologia de projectes que fem, el nostre mercat no només és Barcelona, sinó que és tot el món. Ens associem molt amb el perfil d'empresa que es localitza al 22@. Crec que va molt de la mà de la nostra filosofia i de la nostra identitat. Emprendre és un esforç, però recalcar que no només és un esforç econòmic, sinó que és un esforç d'hores, és un esforç de posar-se d'acord, és un esforç d'arribar a acords col·lectius, o sigui que no és només un esforç econòmic, que també, sinó que és un esforç de treball, d'hores i de treballar moltes més hores que podries treballar per una empresa per compte aliena.